Em diu en Reyes González i sóc professora d'Organització d'Empreses a la Universitat d'Alacant. En aquest tema tractarem de l'empresari. L'empresa és un dels principals agents econòmics, encarregada de la creació de rendes i riquesa, la producció de béns i serveis i l'introducció d'innovacions en l'economia. Per això resulta de suma importància l'estudi de l'empresari, perquè és la persona que fa possible que hi hagi empreses. Tractarem de les característiques més importants dels empresaris al llarg del temps, així com dels trets més importants dels empresaris en la societat actual. Per això, estudiarem l'empresari per als economistes clàssics, l'empresari com a emprenedor i com a coordinador dels factors de producció, l'empresari control e innovador, l'empresari com a persona que assumís els riscos de l'activitat empresarial, el tecnòcrata, i els tres més importants dels empresaris en l'actualitat, com ara el lideratge, la capacitat de negociació i la presa de decisions. Resulta curiós conèixer que pels economistes clàssics, com ara Adam Smith i David Ricardo en el segle XVIII, influïts per la física de Newton, pensaven que l'univers funcionava de manera automàtica i pensaven de manera similar que l'economia també funcionava de manera automàtica baix l'anomenada mà invisible. Per això no li van concedir especial importància a l'estudi de l'empresa ni de l'empresari. Ells pensaven que l'empresa funcionava de forma automàtica sense la necessitat d'un empresari o directiu que regulara els processos. Per això podem dir que en paraules de la teoria general de sistemes, l'empresa era considerada una caixa negra, és a dir, un sistema del qual podem conèixer les seues entrades o inputs i les seues eixides o outputs, però no els processos de transformació interns d'inputs en outputs. La característica més rellevant o única que estudiaven de l'empresari era la seua aportació de capital a l'empresa, és a dir, consideraven els empresaris com a capitalistes o propietaris. Va ser l'autor francès Richard Cantillon qui en el segle XVIII va estudiar per primera vegada l'empresari i li va anomenar emprenedor, o en francès, entrepreneur. Cantillon va dir que l'empresari, sobretot, era una persona arriscada. I això és així perquè comprava matèries primeres i altres factors productius a uns preus coneguts o certs, per a transformar-los en una sèrie de productes que vendria a preus desconeguts o incerts. Per això, les seues rendes són incertes, és a dir, no sabia els preus de venda ni tampoc sabia si anava a vendre o no. Va ser Jean-Baptiste Say el primer que va parlar de l'empresari com un directiu, perquè el dia que l'empresari és un coordinador dels factors de producció, és a dir, una persona capaç de determinar quins factors productius fan falta i com tenim que combinar-los per a transformar-los en béns i serveis. A més, Say va diferenciar el benefici de l'empresa de l'interès del capital, perquè el benefici és la renda que retribuirà la tasca de directiu, mentre que l'interès retribuirà la tasca d'aportació de capital a l'empresa. Continuant en idees molt paregudes, Alfred Marshall va dir que l'empresari era un control, en un doble sentit, per una banda perquè interpreta la demanda, és a dir, interpreta quins són els desitjos o les necessitats dels consumidors, per altra banda perquè organitza els factors productius, és a dir, les afegeix valor, li dona una major productivitat de la que els factors productius puguen tindre per separat. Per a Josep Eloi Schumpeter, l'empresari és sobretot un innovador, entenent la innovació així en un sentit ampli, és a dir, no sols és la introducció de nous béns o serveis, sinó nous processos de producció, de venda, noves formes de direcció o la introducció d'innovacions tecnològiques. Per a Schumpeter, el verdader empresari innovador és la persona capaç de tindre beneficis extraordinaris, és a dir, beneficis per damunt de la mitjana del sector, com a conseqüència de la situació de monopoli temporal de la innovació. Per això,
atraïts per beneficis extraordinaris, altres empresaris copien la innovació, fins a que la innovació deixa de ser-lo i els beneficis extraordinaris aniran baixant fins a convertir-se en beneficis normals. D'aquesta forma s'haurà aconseguit un avanç econòmic. Frank Knight, de nou, va estudiar l'empresari com una persona arriscada, en el sentit de que és la persona que anticipa o descompta el producte als factors de producció. Això vol dir que l'empresari està retribuint, està pagant els factors productius en la mesura que els està contratant o utilitzant. Per exemple, està pagant els salaris als treballadors o està pagant els lloguers als propietaris dels immobles o està pagant els interessos als propietaris del capital. I ho fa en independència de que el producte s'haja terminat, venut i cobrat. Per això, la seva renda és residual, és a dir, és el que queda dels ingressos una vegada s'han pagat tots els costos. John Galbraith va parlar de l'empresari com un tecnòcrata. Va inventar la paraula tecnoestructura o tecnocràcia per a parlar de la direcció de grans empreses, com a, per exemple, les societats anònimes o els grups empresarials. En aquest tipus d'empreses és impossible la presa de decisions en solitari. Les decisions es prenen en grup per un conjunt d'especialistes, com per exemple advocats, enginyers, economistes, experts en màrqueting, etc. Per això es produirà una separació entre propietat i control. La propietat serà d'aquells que hagin posat el capital, però el control ho tindran els tecnòcrates. En l'actualitat, són necessàries altres característiques també per a la tasca de l'empresari, com a, per exemple, el lideratge. Entenent el lideratge com a la capacitat d'influir en els demés, més que els demés influïssin sobre ho mateixa. Lideratge és molt important perquè avui dia l'autoritat formal o jeràrquica sense més no s'accepta dins de l'empresa. La gent vol treballar per convicció i no per coacció. A més, és important que l'empresari sigui un negociador, tant dins com a fora de l'empresa. Dins de l'empresa, perquè, com acabem de dir, no s'accepta l'autoritat jeràrquica o formal sense més. I fora de l'empresa, perquè l'entorn li demana a l'empresari no només que siga eficient des del punt de vista econòmic, sinó responsable des del punt de vista social. Per tant, el paper de l'empresari és dicotòmic. Per una banda, defensa els interessos de l'empresa davant de l'entorn, però per altra banda, representa l'entorn davant de l'empresa. En conclusió, què és un empresari? És un capitalista o propietari, una persona innovadora, un control, una persona arriscada, un directiu, un negociador, un especialista, un líder? Totes aquestes característiques són molt importants per als empresaris. Dependerà del tipus d'empresa i del tipus d'entorn i del tipus d'empresari que algunes característiques tinguin més pes que la resta. Però, quins productes tenim que fabricar? Amb quins factors de producció? A qui tenim que contratar o a qui vendre? Ningú li ho ha de dir a l'empresari. Per això, la presa de decisions és una de les tasques més característiques i definitòries de l'empresari. Moltes gràcies.